com a escoltants d'aquesta jornada de de la en la qual es celebra la el desè aniversari del programa Compartim. Soc Viviana Segura, directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i és un plaer que es celebri aquest tipus de jornades aquí, en el centre, un centre que eh, realment es <coughs> caracteritza pel seu interès amb la formació, no només en l'àmbit jurídic, sinó amb la formació amb tot el que té a veure amb l'administració de justícia i amb el departament de justícia, des del CFE també, com sabeu vostès el CFE, dona també cabuda a altres formacions que no siguin tan estrictament jurídiques, però pot cedir o llogar els seus espais per fer formació, per tant, gràcies, repeteixo, per estar aquí perquè sense vostès això no tindria l'aula buida, no té cap eh, interès el que es faci si vostès no hi venen. Com deia, avui eh, celebrem, per tant, la desena jornada del programa Compartint, que eh, el que... Ens dona és eh, la vitalitat i força d'aquesta generació de programes de gestió de coneixement com és el gran programa Compartim, que complementa molt bé la formació tradicional que es fa aquí, en el CF, pels, pels professionals del Departament de Justícia. El, el programa Compartim, com els deia, ella ara fa 10 anys que s'està fent i amb una estreta col·laboració amb el servei de difusió del departament ha anat creixent, expandint-se dins i fora de l'organització per crear espais de treball col·laboratius per millorar i fer més eficient els serveis que oferim als ciutadans. En aquests moments, en aquests moments diversos sectors de l'administració veuen cada vegada més clar que cal avançar cap a la implementació d'estratègies col·laboratives per innovar els serveis a partir dels coneixements generals, sobretot internament per part de les persones que hi treballen. Ara potser, amb la gran expansió i la' omnipresència de les tecnologies de la informació i comunicació, és més fàcil d'entendre. però fa deu anys no ho era gens de fàcil. I és per això que ens felicitem tots per haver arribat a aquest desè aniversari. I en té de mèrit per raons diverses. Com sabeu, amb l'economia del coneixement en la que estem, les persones són la principal variable de les organitzacions. Per això, les organitzacions i els que tenim responsabilitats de direcció, especialment, tenim l'obligació d'impulsar i recolzar programes i accions que posin en valor els coneixements de les persones. En el, en el cas del programa Compartim, ja que els meus predecessors, directors anteriors, eh, ja ho venien fent, eh, cosa que me n'alegro, eh, ens ha permès arribar fins avui i continuem, i la nostra intenció és continuar de futur donant eines per millorar el treball de les persones. Sabem que en el nou context social l'eficiència de les organitzacions depèn de la correcta identificació i explotació de les seves competències que li han de garantir la flexibilitat i la capacitat de reacció al canvi per garantir que els seus serveis que n'ofereixen siguin d'alta qualitat i valor pels ciutadans. La gestió del coneixement a través d'aquests programes de treball col·laboratiu proporciona metodologies per crear serveis i entorns que potencien el coneixement individual i corporatiu, l'aprenentatge i la innovació amb l'objectiu de fer de forma eficient la nostra missió com a servidors públics. Cal felicitar-nos també per l'encert del programa a l'hora d'escollir les eines per posar-lo en marxa de totes les metodologies que ofereix la, discipli la disciplina de la gestió del coneixement a les organitzacions, el programa Compartim va saber triar aquelles que han estat més útils pel departament. Les sessions de bones pràctiques i les comunitats de pràctica. L'aportació d'ambdues eines fomenten l'intercanvi i la interacció i afavoreixen la transmissió i difusió del coneixement dins l'organització i han de fer possible el que avui celebrem. Una dècada d'aportacions en coneixement i millora de l'organització feta pels seus propis professionals. Bé, no entraré a detallar, perquè ja ho tenen tots vostès, el que avui es farà en aquesta jornada. Eh, segur que serà molt interessant, no tinc cap dubte. Segur que els hi aportarà més eines que siguin eh, exportables i aplicables en el seu dia a dia i que suposin la millora del treball que cadascú està fent cada dia, que no dubto que està molt ben fet però que tots necessitem eines que ens ajudin a millorar i a fer més eficaç aquella feina que estem fent. Moltes gràcies per la seva presència aquí i espero que la jornada els aporti molt de coneixement. Gràcies.